algú sap per què l'escola s'anomena Joan 23. Per qui va dur un papa que amb paraules ens va donar fe. En la seva lluita som el que som i el camí ens va il·luminar. A pobres i rics tot el seu amor va compartir. La veritat, amb escoltar aquest papa hi veuràs el missatge que ell ens vol mostrar. Amb només un propòsit d'amor al cor em va arribar. Mai oblidarem com la humilitat i pobresa va triomfar. Ens va obrir el món, va demostrar que encara que la vida sigui dura hem de lluitar. La veritat, hem d'escoltar aquest papa i veuràs el missatge que ell ens vol mostrar. Amb els companys.